Els col·lectius LGTBI han denunciat avui per tot el país el retard en l'aprovació de la llei d'igualtat amb què volen acabar amb la discriminació de gais, lesbianes i transsexuals. Critiquen que les esmenes pretenguen canviar la proposta de llei que va fer Units Podem i insten els diputats a afavorir com més pront millor la seva entrada en vigor. La van admetre en el Congrés, però un any després continua estancada. La llei d'igualtat LGTBI serà pionera en el món en acabar amb la discriminació del col·lectiu, però més d'un centenar d'esmenes no la deixen avançar. Volen tindre els mateixos drets que té qualsevol persona. Estamos haciendo esfuerzos para que a nivel autonómico todas estas leyes se lleven a cabo, para que luego haya un freno a nivel estatal. La llei evitaria situacions de discriminació com la de Laura. Transexuals com ella no haurien de passar per un diagnòstic psiquiàtric per a iniciar un tractament hormonal. Els menors podrien canviar de sexe a partir dels 16 anys sense permís dels pares. Pueden registrarse en el registro civil a sus hijos, pero como el sexo que ellos quieren. La norma insisteix en l'educació, proposa que els llibres de text arrepleguen la diversitat sexual. Sentaria les bases perquè persones com Carlos no visqueren més discriminació laboral. Van a hacer preguntas hirientes, por lo tanto no están preparados. Els col·lectius han incidit en la necessitat de la llei per a evitar l'assetjament escolar a menors per motius sexuals. 6 ja s'han suïcidat enguany a Castelló per este motiu.